La Garrotxa i tot Catalunya estaran pendents del temps durant aquest cap de setmana. I és que l'obertura comarcal i un cap de setmana farcit d'esdeveniments a la ciutat d'Olot per la tornada de la Fira de l'1 de maig i la celebració del Dia de la Mare. El que fa la guitza ara és una previsió meteorològica adversa. Tot i així, l'ocupació que es preveu no s'ha variat gaire d'ençà que se sap que ha de ploure i fer mal temps. Sí que hi ha hagut algunes cancel·lacions per aquest motiu i un alentiment de les reserves, però de moment no en un nombre destacable. En global, el sector turístic té una previsió d'un 35%, liderada per hotels, pensions i turisme rural, que esperen estar a la meitat d'ocupació, i amb una baixa previsió dels càmpings, afectada pel temps, estarien al voltant d'un 20%. Bars i restaurants sí que esperen treballar en aquest cap de setmana assenyalat, on si el sol apareix en algun moment, hi podrien haver sortides curtes o visites d'un dia. El Parc Natural de la Zona Volcànica de la Garrotxa no espera, doncs, les massificacions que podien preveure després de l'aixecament del confinament per comarques. El mal temps atura l'arribada de visitants i, per tant, això fa que sigui més gestionable. Probablement, si es compleixen les prediccions, aquest cap de setmana hi haurà relativament poca gent. Per Setmana Santa, malgrat tot, es va mantenir molt l'ordre, malgrat aquesta afluència excepcional. Nosaltres les mesures que prendrem són les mateixes, és a dir, una vigilància reforçada tant als aparcaments com en els accessos dels aparcaments, sobretot perquè no es generin conflictes a la pròpia carretera, en aquest cas de Santa Pau, i també una vigilància reforçada en els punts més visitats, el Croscat, Santa Margarida, la Fageda. Però aquestes mesures ja les havíem pres fins i tot abans de la tardor passada. Aquestes seran, doncs, les conseqüències al territori d'un cap de setmana marcat pel temps i per les mesures sanitàries.